Molts actes que es van celebrar ahir a tot el territori amb motiu del 8 de març i hi ha, per exemple, el que va dur a terme l'Ajuntament de Deltebre, que va celebrar una taula rodona centrada en el paper de les dones i la seva visibilització dins del sector de l'esport. L'acte va estar moderat per la professora i esportista Tere Navarro i van participar fins a 7 dones vinculades amb el món de l'esport, com són les germanes Eli i Raquel Bertomeu Casanova, Míriam Montserrat, Belén Casanova, Imma Fabra, Anna Frank i Yolanda Escurriola. L'acte va cloure amb la lectura del manifest del Dia Internacional de les Dones a càrrec de representants del Consell Municipal de Dones. Aquest any vam estar pensant de que l'esport, els valors que ens trasllada i ens regala l'esport són múltiples. No? És fàcil buscar els que guanyen premis, els que estan al capdavant dels mitjans de comunicació perquè són líders, no? en les seues diferents disciplines. Però nosaltres li vam voler pegar la volta. Li vam voler pegar la volta i vam buscar dones, en aquest cas, dones que estiguessin vinculades al món de l'esport actualment o ja de fa molts anys i que ens poguessin explicar la seva experiència i què és el que els ha aportat, el que els ha aportat l'esport a les seues vides. No? Esta tarda tenim l'oportunitat de parlar d'aquelles dones invisibles que han apostat per l'esport del nostre poble i són del poble.